En aquest problema el que ens demana és calcular quin és el punt en el qual s'anul·la el camp gravitatori generat per aquestes dues masses col·locades en aquesta posició. Per veure-ho millor, el que podem pensar és que col·loquem sobre una recta les dues masses. Entre aquestes dues masses hi ha una distància de 3 metres i com que aquesta és molt més gran que aquesta, haurem de pensar que farà més interacció que aquesta i per tant el punt en el qual s'anul·larà el camp estarà més a prop de la massa més nova. Només està aquest punt en el qual s'anul·la el camp. La resta de punts sempre tindrem una resultant de la suma de les dues masses. A la qual cosa, a aquest tram d'aquí li anomenarem x i a aquest tram d'aquí li podrem dir 3 minus x. Aplicant el principi de superposició, la força total que actua sobre el punt x serà igual al sumatori de totes les forces que actuen sobre aquest punt. Com que això ha de ser igual a 0, este sumatori igualarem 0. De forma que la força que fa 1 sobre x més la força que fa 2 sobre x són 0. Substituïm cada vector per la seva fórmula. L'equació serà més g per la massa 1 partit R1, aquí més positiu, està de ser positiu, partit R2 al quadrat ha de ser igual a 0. Per què una és negativa i l'altra és positiva? Perquè aquesta interacció serà negativa, que serà la que fa esta, i aquesta interacció serà positiva, que és la que fa esta. Bé, substituint les dades ens quedarà el següent, menys 6,67 per 10 elevat a menys 11. Encara no anem a substituir. Menys g per la massa 1 partit aquesta distància que hem quedat que era x al quadrat més g per m2 partit la distància que queda que serà 3 menys x al quadrat serà igual a 0. Fem el comú, quedarà, traguem la g com a factor comú, quedarà menys 3 per x quadrat multiplicat per m1 més x quadrat per m2, tot això dividit per x quadrat multiplicat a 3 menys x quadrat. I tot això ha de ser igual a 0. Si tot això és 0, mirem, això que està multiplicant el passarem a l'altre costat i se'n va, això que està dividint el passarem multiplicant per 0 se'n va, i ens queda que tot això ha de ser igual a 0. I d'aquí, arreglant aquesta equació, obtenim menys 3 menys x quadrat per m1 més x quadrat per m2 ha de ser igual a 0. I ara ja, substituint dades, desenvolupem el quadrat i el resultat quedarà al final menys 120 x quadrat més 900 x menys 1350 és igual a 0. Aplicant la resolució d'equacions de segon grau ens dona un resultat que és de x igual a 2,07 metres. Ens dona un altre resultat que és de x igual a 5,427. Aquest resultat matemàtic no té validesa física perquè estaríem parlant d'aquest punt i en aquest punt se sumarien les dues interaccions. Per tant, aquest valor no té sentit. El nostre valor que estem buscant és aquest punt d'aquí. Aquest punt d'aquí serà una x de 2,07 i un altre trosset que serà de 0,93. Per tant, el nostre punt que estem buscant, un P,
tindrà de coordenades 2,07